L'arqueologia és una eina que ens ajuda a reconstruir la història de societats que no han deixat altres empremtes. Avui dia utilitzem arqueologia per èpoques que tradicionalment no s'utilitzava, per època moderna, per època contemporània, fem arqueologia industrial, experimental, fem moltes coses. És a dir, l'arqueologia és una tècnica i com a tècnica el que planteja és formes de pensar i d'interpretar els objectes. Llavors, l'ideal és la combinació de l'arqueologia, del document i de qualsevol recurs que ens permeti comprendre el que nosaltres estem veient, que moltes vegades l'arqueologia i la història els hi manca una cosa que hauria de ser obligatòria, que és la imaginació. I la imaginació no depèn de la tècnica, sinó que depèn d'un estat mental. Sí.